El concert pòrtic de la Fira Mediterrània de Manresa 2022 va ser tot un èxit aquest divendres. Amb la platea de la sala del Cursal plena per a l'ocasió, el públic va poder veure com un dels principals exponents de la música popular valenciana no els va decebre. Es tractava de Pep Gimeno, amb Botifarra, amb l'espectacle A Banda. Ell sol va fer riure i aixecar més d'un aplaudiment al públic, tot parlant de la llengua valenciana, la llengua catalana i també fent alguna que altra broma sobre l'estat espanyol. El concert combinava la música amb les explicacions del mateix Gimeno sobre la peça que s'anava a interpretar en cada moment, per tal que el públic fos coneixedor del fil conductor que tenia l'espectacle. I és que el 2022, amb la Núcia, va engegar el projecte d'unir dues de les formes més populars de la música, la rondalla i la banda de música. Des de llavors, ha compartit escenari amb més de 200 bandes. Aquest divendres, a Manresa, ho va poder fer amb la Unió Musical del Bages.